Bé, doncs jo presento a la Mariona Montconill, que és artista, i també està aquí una mica per aquestes circumstàncies de que coses que passen a la vida diària d'indigestió, que va, la podria convidar. Amb una d'aquestes espoletes que vam fer, la Mariona va aparèixer, va venir, i bueno, eren pocs, i la mena de conversa que vam tenir allà va ser com curiosa, i per això està. Porta llibres, no sé per què, i li ha posat per títol a la seva intervenció Les muntanyes com, que són a King Kong, o... Jo vaig pensar que sí, però no, ara ho explicaràs. El 1798 hi havia un cartògraf anglès que es deia James Rennell que va situar en els mapes per primer cop les inexistents muntanyes Kong. Les muntanyes Kong eren una serralada enorme que va situar a l'oest d'Àfrica i que corrien com una mena de muralla al sud del riu Níger. El curiós d'aquest tema no és que se les inventés, perquè això passava molt sovint en aquella època, cartògrafs i exploradors s'inventaven doncs, elements geogràfics, a vegades ho feien per error, a vegades ho feien per ambició i a vegades simplement per estètica cartogràfica. El que passa és que en aquest cas les muntanyes Kong es van quedar en els mapes durant més de 100 anys, fins i tot després que es demostrés que eren totalment inexistents. El desembre de 1889, l'oficial francès Louis-Gustave Vinger es va dirigir a una distingida audiència de la Societat Geogràfica de París i va explicar el seu viatge recorrent el riu Níger des de Bamako, ara Mali, fins als afores de Kong. Què hi va trobar? A l'horitzó, ni tan sols una filera de turons. Fa pocs dies, en una festa d'aniversari al mig del bosc, una persona em va explicar, bueno, va parlar de la relació entre Alexander von Humboldt, un científic alemany que es considera per molts el pare de l'ecologia moderna, el pare de l'ecologia, de fet, i Simón Bolívar. Es veu que, segons alguns historiadors, Simón Bolívar es va inspirar molt en von Humboldt a l'hora de fer servir la naturalesa de manera simbòlica per arengar a la revolució els diferents pobles natius sud-americans que, per altra banda, estaven totalment disgregats a nivell ideològic, a nivell identitari, sobretot. Iban a mostrar al viejo mundo la majestad del nuevo. El Chimborazo, el volcán, que se había hecho famoso en todo el planeta gracias a los libros de Humboldt, más que ninguna otra cosa, era la expresión perfecta de la revolución. Desde allí, insistía Bolívar, había visiones sin obstáculos del pasado y del futuro. Era el trono de la naturaleza, invencible, eterno, duradero. Una miqueta més tard d'això, cap a mitjans del segle XIX, Henri David Thoreau va també inspirar-se en Humboldt, entre d'altres, quan va decidir anar a viure en una cabanya enmig del bosc, al costat de la Llacuna Walden. Thoreau compartia, o havia pres almenys de Humboldt, una idea molt de la naturalesa com a sistema ecològic, no? I de fet veia també les dimensions econòmiques i polítiques de la naturalesa, però tot i així, sovint, cau o no pot evitar, o no vol evitar, no sé, una visió molt romàntica d'aquesta. El lugar donde habité estaba tan lejos como algunas de las regiones examinadas por los astrónomos durante la noche. Descubrí que mi casa tenía su asiento en una parte retirada del universo y además eternamente nueva y sin profanar. A la novel·la Anglaterra, Anglaterra, s'explica la creació d'un suposat parc temàtic que reuniria el bon millor d'Anglaterra tant a nivell cultural com a nivell natural. En un moment donat, el magnat que ha ideat aquest parc i que l'està duent a terme explica al seu equip de treball com aconseguiran que Anglaterra, Anglaterra, el parc, es converteixi en Anglaterra mateix, és a dir, en la cosa mateixa, i ho farà a través de la naturalesa. Este lago que vislumbra en el horizonte es un embalse, pero cuando ya ocupa este sitio varios años, cuando tiene peces dentro y las aves migratorias lo utilizan para hacer una escala, cuando las líneas de árboles se han adaptado al paraje y barquitas pintorescas lo surcan de un lado al otro, cuando estas cosas ocurren, se convierte triunfalmente en un lago. ¿Lo ve? Se convierte en la cosa misma. Um...
el Rocky Mountain Arsenal era una fàbrica d'armament situada a les muntanyes Rocalloses dels Estats Units que es va posar en funcionament durant la Segona Guerra Mundial i va estar en funcionament de fet durant 40 anys. Durant tot aquest temps va contaminar enormement el territori, el terreny en el que estava i a més amb substàncies altament perilloses, molt, molt tòxiques. Cosa que va fer que evidentment molta gent no volgués posar el peu allà durant dècades. En part perquè el lloc és tan tòxic que la majoria de persones l'han habitat durant dècades, ha ressorgit com un dels refugis de vida salvatge més remarcables de l'oest americà. Les seves poblacions de vida salvatge són molt diverses i abundants, més que qualsevol altre lloc de les Rocalloses centrals. Així que el personal de l'Arsenal dedica ara considerable energia no només a netejar els residus tòxics, sinó també a fer educació ambiental. Més i més visitants venen a l'Arsenal a gaudir de les seves meravelles naturals, portant alguns a anomenar-lo el parc natural més irònic de la nació. Gràcies. Thank you.